parat en aquell cantó, un cantó de la ciutat, parat al cap del carrer hi era un home parat. No sabia d'on venia i no tenia on anar, i en arribar al cantó es va quedar. Passaven i ell les mirava, parelles d'enamorats, agafats de la cintura, agafats en un abraç. Passaven infants i dones que tornaven del mercat i l'home no s'hi movia, perquè era l'home parat. Llums que s'apaguen i encenen, la fira de la ciutat, i en el rostre d'aquell home una amarga dignitat. Si de vegades plorava, ningú no el veia plorar, ningú res no li advertia ni veia l'home parat. Es feu un arbre de pena, es feu un arbre d'espant allí, al cantó del carrer, ple d'orgull i humilitat, i algú va avisar l'alcalde, i l'alcalde un consejal, i el consejal els que duien la grua municipal. Com qui lleva un monument d'un carrer de la ciutat, varen endur-se una nit l'home parat. Moltes gràcies. Gràcies.